Votarem. We will vote. Votaremos. Wir werden abstimmen. Votarem. Votaremos. Voteremo. Votarem. Nous allons voter. Votarem. Votaremos. Votarem. Głosujemy. Wij gaan stemmen. Votarem. Hemos votar. Hem guanyat el carrer. Ara guanyarem les urnes. El 9 de novembre, els catalans tenim una cita amb la democràcia. Votar el nostre futur col·lectiu com a poble. Votar per decidir què volem ser, cap a on volem anar. Votar és la nostra manera d'entendre el món. Per això volem votar. Per això votarem. Votarem. Perquè votar és llibertat, és justícia, és progrés. Per això votarem. Perquè votar és benestar, és dignitat, és democràcia. Per això votarem. Votarem. Perquè votar és construir un país millor, més just, més lliure, de tots i per a tots. El 9 de novembre votarem per guanyar la llibertat. Ara és l'hora.